Les noves tecnologies són una eina útil per facilitar la inserció laboral dels discapacitats i per tractar també algunes de les seves malalties, però les institucions que els atenen no sempre tenen els recursos per accedir-hi i els calen subvencions. Governació ha destinat 215.000 euros a 4 iniciatives que obren noves perspectives als discapacitats. Aquesta n'és una. En aquesta bugaderia el volum de feina és considerable. Aquí es renta la roba dels 40 residents de la Fundació Ave Maria de Sitges, tots ells persones amb un alt grau de discapacitat intel·lectual. Els canvis de roba són constants i els treballadors de la bugaderia tenen també alguna discapacitat. Per evitar pèrdues o equivocacions, s'hi ha instal·lat un modern sistema d'identificació de les peces. És un procediment de lectura amb el temps ocult que el personal està plegant la peça, permet que s'encengui un LED amb la posició on tenen que col·locar la prenda, permet també identificar la cubeta on es té que distribuir i també amb un tercer pas, amb una PDA, permet identificar l'armari. Pensem que la bugaderia d'una residència d'avis, la bugaderia d'una residència de discapacitats i de malalt mental pot estar assistida per aquest tipus de personal. En els 22 anys que fa que funciona la Fundació, una de les prioritats ha estat la innovació tecnològica, tant per incentivar la inserció laboral com pel tractament de les persones que hi viuen. L'Eduard n'és resident. És autista i té moltes dificultats per sortir del seu món. Un programa informàtic dissenyat per l'entitat ha resultat ser un gran incentiu pel jove i els seus companys. L'Eduard és una persona que ha sortit o està en procés de sortir del món del cercle, que per ell és importantíssim, fent servir aquesta activitat que hem vist, nosaltres en diem Melotron, d'aquesta activitat. Del meu món, d'aquest bucle en el que jo estic constantment repetitiu i aïllat, entro en una forma diferent de comunicació. A través de cursos de formació, la Fundació Ave Maria exporta el seu model tecnològic a altres centres. Tot plegat, però, depèn de la continuïtat de les subvencions.